No sé jugar amb màscares, amics. Estimo massa les paraules nostres, de molts llavis de cendra, crit i flama. No em serveixen per fer-ne hàbil disfressa d'uns pocs pensaments clars, ni per vestir-me en arbres de misteri, nius de somnis remots. A la cruïlla dels camins de la nit, la veu ressona. Hem escollit, en l'espera de l'alba, els dards de la veritat o un dur silenci. Aquest és un poema de Maria Àngels Anglada, la primera dona literata que va entrar a l'Institut d'Estudis Catalans. Bon Nadal i per un any ple d'esperança i llibertat.